Si això fos una gran producció, estaria molt bé ara composar una música com un himne, o saps aquestes coses amb acord major, saps? O sigui, els himnes han de ser en acord major, doncs ara aniria molt bé un himne d'acord major. Bueno, a Catalunya crec que tenim l'himne amb acord menor, però bueno, també quedaria molt bé, perquè aquest arcà, el número 4, s'apropa a tu i et mira amb condescendència des de dalt, perquè et cuida d'una altra manera, et cuida mirant-te des de dalt, mirant-te i et diu: el meu regnat, fill meu, serà vitern. Potser em veuràs amb la mirada altiva, però és que el poder, i jo tinc molt de poder, fa perdre perspectiva, i tot amic es torna subaltern. Per evitar que el món sigui un infern, jo estic aquí per posar noms i després, a més, posaré la normativa. I així, constituint la pàtria viva, jo m'aprofitaré des del govern. Me quedaré la mejor parte. Estic farcit d'un munt de privilegis i per això em fa por l'alternativa, no m'agrada. No vull ningú que tingui iniciativa. Per què? Per què pensar que una altra manera és possible? Visc envoltat d'objectes cars i regis. Com que administro els béns, m'has de fer cas. Depèn de mi aquest poble tan capaç.